Bé, com deia Isse, su mari, comptem avui amb una junta local a la que volem moltíssim perquè sempre estan al costat de la festa i com no podia ser menys de les falles que ja estan a punt de donar Isse tradicida amb la crida i comptem avui no amb les falleres majors perquè le tenim el calendari apretat un poquet i les tenim preparant altres actes, però comptem amb dos persones molt importants que porten el nom de Benaguasil per bandera, com són Anna Alexandre i Estefan Soriano. Bona vesprada, regidora. Bona vesprada. De festes. I Estefan Soriano, bona vesprada. Bona vesprada, Eva. Bé, diumenge arrenquen les falles de Benaguasil a missa crida, on les falleres majors, Alba i Daniela, van a donar ja i s'ha benvinguda a les falles, no, regidora? Sí, la veritat és que és un acte, és un dels actes que més esperen i que tenen moltíssima il·lusió perquè arribi. És un acte molt emotiu per a elles. Estefan, les falles de Benaguasil són conegudes en la comunitat i en el món sencer, no? Què tenen d'especial aquestes falles? Bueno, pues lo primer que tienen de especial es que son algo nostre y es una marca, es la nostra senya d'identitat com a poble valencià i com a poble que és Benaguasil. Además, en esa declaració de festa d'interès turístic provincial que vàrem obtindre ja l'any passat, lo que fica és escriure en lletres d'or pues, el nom del nostre poble en el món de les falles i igualar-se a pobles com puga ser Alzira, Gandia i altres localitats, i també València, perquè no només se fan falles en València ciutat, que també és molt important, però també estem els pobles que, si sumem el conjunt de tots els pobles, pues, arribem ex aequo a lo que seria València. I jo, lo que no podem fer, lo que no podem deixar de fer és de convidar a la gent a vindre a visitar Benaguasil, tot l'atractiu i el potencial turístic, gastronòmic i també faller del nostre poble. Estem veient imatges de la crida de l'any passat, regidora. Quantes persones es congreguen a donar la benvinguda a les falles? Pues la veritat és que moltíssimes, pues, 2.000 persones, més o menys. Som un grup de molts fallers, hi ha 10 falles, i entonces som a munt de gent. I com estan les falleres majors, Estefan? Com estan vivint aquests dies previs a aquesta crida? Pues estan nervioses. De fet, anaven a vindre, però per temes també de logística pues no han pogut, i també per temes laborals. Però bueno, Alba i Daniela estan, des de luego, demostrant que són les magnífiques falleres majors i que, des de luego, són les millors ambaixadores que poden tindre les falles de Benaguasil en tota la província, en tota la comunitat i en qualsevol acte que estan. Ens consta que estan nervioses, que estan preparant-se molt bé i el discurs que van a fer de manera conjunta el pròxim dia 16, a l'Essa de l'Esprà, en la tradicional ja crida, que, a més, Anna pues, preparant-ho d'una manera molt, molt particular i molt meticulosa perquè, bueno, perquè tot isca bé i perquè la crida siga un element més, que s'ha convertit ja en un element més de referència en les falles del poble. Imagina que pesa en una regidoria totes les festes que es fan, però sobretot continuar endavant amb un projecte com són unes falles, com diguem, molt conegudes en tota la comunitat. Sí, la veritat és que és un repte prou gran, el llistó està prou alt i, bueno, dins de la dificultat és prou fàcil perquè estem molt ben rodejats. Tenim una junta local magnífica, 10 falles que col·laboren en tot i, bueno, pues, quan t'has criat en el mundillo de la falla és molt més fàcil. Això anava a dir-vos. Imagina que quan tu no es faller també sí. Et posa un poc més d'emoció, no? Sí, sempre li poses mixa poc de més, perquè s'ajunta la teva il·lusió, la responsabilitat i les ganes, sobretot, la il·lusió, sí. Estefan, arrenca la crida, però Benaguasil té preparats moltíssims actes, no?, durant la setmana fallera. Sí, bueno, tenim pues els actes de la... Tenim la crida, la inauguració de l'exposició del 19, després l'entrega de lo que són els premis, que ja és el primer gran acte de nerviosisme que es fa en el centre de la joventut, on l'alcalde i les diferents... Pues, la fallera major, la infantil i la presidenta de la junta local, Pepa, pues, fan aquesta lectura de premis en companyia de la regidora i els membres de... que vulguin vindre a la corporació. Després tenim pues, l'acte de la planta, l'entrega de premis el dia 16, que Benaguasil se fa d'una manera molt peculiar. Tanquem l'Ajuntament, soles estan les falles, la gent està fora i ixen per ordre invers de premi, de menor a major, i a més ningú sap en la plaça lo que, el premi que s'ha donat dins del que és el Saló de Plenes de l'Ajuntament, con lo qual, escolta, estan els nervis multiplicats per 10, en este cas, per 10 comissions. I després Trenfallero, Cabalgata, l'ofrena i després la professó a Sant Josep i també la nostra patrona, la Mare de Montiel. I imagina que és difícil treballar en l'Ajuntament, però imagina que també teniu vosaltres un huequet, no?, per a poder gaudir d'esta festa. Sí, clar, clar. Una volta està ja tot organitzat, tot va sobre rodes.
cada persona s'encarrega del que té que fer i se pot disfrutar. I sí. A més, una localitat que no només compta amb les falles, no? Que té molt més que aportar. Imagina que la gastronomia, sí, les visites al poble, sí. Val la pena, no? Visitar-ho en falles. Sí. A cada casal es realitzen bunyols, el tradicional bunyol de carabassa, xocolata, bueno, se fa molta, molta festa. Són uns dies que el poble està pletòric, clar. Jo crec que hi ha que convidar, no? A tot el món, Estefan, a que vaig a Benaguasil i, com no, també anem a poder gaudir de vosaltres en la ciutat de València, no? Estarem vosaltres també, les falles de Benaguasil estaran en la plaça de l'Ajuntament. Totalment, anem a veure, ho dia Anna i jo me subscrivixo al que diu. Benaguasil té un potencial atractiu per una població de 10.800 habitants, 10 falles, quasi 3.000 falleros, i un atractiu tant de l'ambient fallero com, a més, de la gastronomia, el típic bollo, que molta gent ens diu això del bollo, que és pues que vinguin a provar-ho, el tema dels bunyols, xocolata, i al final és un poc el descobrir un poble que ha volgut créixer d'una manera sostenible, que té una identitat pròpia i que el que més li agrada és, sobretot, ser amable amb la gent que ve de fora. I una de les coses que també aprofitem avui per fer-te entrega és vàrem innovar ja aquesta motxilla pues un poc fallera i de qualsevol acte, que és la motxilla que té nevera. I molt útil per a les falles. Moltes gràcies. I també este mapa de Benaguasil és un mapa que hem elaborat on, a més, estan ubicades les 10 comissions falleres i altres elements històrics i del patrimoni del nostre poble, i després tenen la part de darrere pues, el que seria el terme municipal en totes les rutes, el senderisme, també el tema de la Fenosa, el paratge natural del Túria, que estem, nosaltres l'indem en el Parque Natural del Túria, amb la qual cosa el que fiquem és en valor els atractius i el gran potencial que té Benaguasil i per a convidar a tota la gent que no mos conega a que vinga i a que sobretot disfrute del nostre poble, que és el millor del món. Molt bona iniciativa, clar que sí. Res, Anna, jo crec que des d'ací tenim que el primer, donar-li molt ànim i molta força a les falleres majors de Benaguasil, que tenen una tasca molt important el diumenge, i convidem, no, des d'ací, des d'ahir la teua càmera, per a convidar a tot el món que s'apropa a Benaguasil a gaudir la Setmana Fallera, no? Pues sí, la veritat és que tenim molta il·lusió en este acte i convidem a tot el món que vulgui vindre a veure la nostra crida, perquè és un acte especial, molt especial, on se respira un ambient festiu de qualitat. Estefan, enhorabona sobretot per la tasca que feu, sobretot per integrar les falles com un element més en el vostre poble, i com no, la senya d'identitat, que és el teu. Gràcies als dos per la vostra visita i sobretot per portar les falles, com sempre. Així tenim la xapa de Benaguasil, sabeu que estem enamorats de Benaguasil, i ahir estarem el diumenge i podrem gaudir així de les imatges de les falleres majors en Isa Crida, que donarà la benvinguda a les falles 2020. Gràcies. Gràcies a vosaltres. A vosaltres, gràcies.